Ha començat la final al Bernabéu, molt la pilota al Betis. És falta de Couto sobre Alfonso. Pot ser molt més espectacular del que jo podia preveure. Atenció, Alfonso, a l'interior de la gran Bahia, i gol! El rebot de Bahia amb Alfonso. Ha acabat entrant al fons de la porteria. Ha marcat el Betis en un rebot estrany. Havia sortit molt bé Bahia. La pilota ha rebotat Alfonso, que ha quedat plegat i ha acabat entrant al fons de la xarxa. Tota la desgràcia del món ara per Vítor Bahia, que havia sortit molt bé, i fortuna per Alfonso, tot i la trompada que ha rebut. Torna a bellugar la tanca, torna a reclamar Guardiola. Ara Guardiola fa el llançament, busca el cap de Luis Enrique, la pilota al pal, Jaro! La pilota al pal, Pichi Jaro! Molt canviat de banda, buscant Finidi, que toca per Alexis, Finidi, encara Finidi a l'interior de la gran, prova el Jun, la mà de Bahia, corna! Ho prova Guardiola, salta Luis Enrique, pilota que surt, solta a la frontal de la gran. Figo. Mira de fer jugada Luis Figo. Encara Figo, buscant una posició de xut, l'ha trobat! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! El xut de Figo! Buscant el pal llarg, l'ha pogut tocar Jaro, però no l'ha pogut aturar. Ha tocat Jaro, però la pilota ha acabat al fons de la xarxa. Esclata el Bernabéu, al fons sud, 40.000 banderes del Barça s'han aixecat sobre el xut de Luis Figo. Quin gran xut de Luis Figo sobre el temps afegit. El Barça empata el partit. La primera part, però, encara no ha acabat. El llançament de la falta de Jarni. Ha posat la mà Bahia, pilota que cau a Finidi. És solta a l'interior de la gran, Ríos. Mira de fer una jugada, Bahia! El cos de Bahia enviant la pilota a corna. Providencial Vítor Bahia, que ha sortit a bulto a buscar, després d'aquest bon barret de Ríos, qualsevol cosa. Som en el temps afegit de la primera part del partit. Marca mitja part l'àrbitre. Al Bernabéu a la mitja part. Barça 1, Betis 1. El llançament de Ferrer. Ha tocat bé Luis Enrique per Figo, que surt com una bala. Encara Figo, amb terreny per davant, obre per Luis Enrique. El segon pal entre Stoichkov. La centrada de Luis Enrique, la pilota desviada. Ivan, Pizzi a l'interior de la gran, Ríos, Jaro. La pilota la treu Vidakovic a la banda. Àngel, obrint per Jarni. La centrada de Jarni, ha posat al cap Couto, entrava al primer pal Pierre. Pilota que cau per Alexis, prova el xut. Hi ha hagut un rebot i hi haurà corna. Belluguen els jugadors del Betis. Surt Bahia, s'ha acabat a mitja sortida. Finidi a l'interior de la gran, mira de fer un no sé què, cop de cap d'Alfonso pentinant enrere, ha posat el cap Pizzi, la pilota la treu a Belardo. Encara és viva, mira de jugar-la Alfonso, a Belardo. Encara Belardo, ha trobat ara per fi una sortida amb Ivan, cobra per Luis Enrique. Nàtzel, corre Jarni, pilota per Alfonso, davant d'ell Couto, s'ha anat molt bé Alfonso de Couto, pot provar el xut directe, juga per on Finidi, gol! El gol de Finidi en una jugada entrenada pel Betis, que aconsegueix el segon del partit. Han saltat Olias i Kovalci i li ha regalat mig gol. L'altre mig l'ha fet ell. Sí, però el cos d'Alfonso, té un cos que l'utilitza per fintar meravellosament bé. Aquí se'n va de Couto i aquí entrega Finidi, que la mata el pal curt. La final està molt complicada pel Barça. El llançament de Guardiola. Queden 4 minuts i el que vulgui afegir l'àrbitre. Ja fora de banda favorable al Futbol Club Barcelona. Guanya el Betis 2-1.
Luis Enrique mirant de fer jugada, pilota que acaba Guardiola, la centrada, busca la rematada i gol, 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 gol de Juan Antonio Pizzi. Ha sortit disparada la defensa del Betis a buscar l'àrbitre assistent Aranzuate Roca, allunya Jarni, allunya Ríos, allunya Jaime, allunyarà també Pinidi, protesten els jugadors, un possible fora de joc, jugada del senyor Albert, que sembla prou clara. Ha estat tot just en línia i demostra una vegada més la seva qualitat dels àrbitres assistents. No existeix fora de joc. Aquest és el que vostè deia que era tan bo. No, aquest és bo, l'altre és excel·lent. Jugant amb Pierre, Olias, hi ha dos jugadors del Betis sols, Ríos i Pinidi, Ríos, fora! Final. I l'àrbitre marca el final del partit, pròrroga. Pilota per Olias, Alexis, Jarni, davant d'ell Popescu prova el xut, Jarni al damunt del travesser, és Popescu, obrint la banda per Sergi, Figo, marxa molt bé Figo, encara Figo a l'interior de la gran, la pilota solta, deixa per a Munique, el rebot i el gol, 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 que havia fet una grandíssima jugada. Aquí tenen Òscar jugant per a Munique, el seu xut el desvia un defensa, la toca Jaro i Figo acaba matant al fons de la xarxa. Semblava a l'inici de la jugada que Jaro havia errat, sí, però amb aquest rebot ha quedat clar que Jaro encara encerta i tot perquè posa la mà en un gest de reacció. Final! Final! Esclaten els jugadors del Barça. Bobby Robson acaba de guanyar la seva 5a final i el Barça el 23è títol de Copa del Rei. Els jugadors del Betis que pugen fins a la llotja del Bernabéu per rebre el guardó que els acredita com a sotscampions de la Copa del Rei en una temporada inoblidable pel Betis, on ha aconseguit el dret a jugar la Recopa després d'una lliga increïble de l'equip verd i blanc i on, a més, i si em permeten, els aficionats s'han endut l'alegria del descens al Sevilla, ja sé que això no és molt esportiu, però al Sevilla això és una realitat com un temple. I ara, els campions, la Copa a les mans de qui li dona nom, de Sa Majestat del Rei. I el capità del Futbol Club Barcelona, Jica Popescu, que rep de les mans de Sa Majestat el títol de campió de la Copa del Rei. Esclata el Bernabéu per aquest 23è títol de la Copa del Rei que aconsegueix el Futbol Club Barcelona, títol que l'iguala amb l'Atlètic Club de Bilbao. Esclata Stoichkov i 1 a 1 tots els jugadors que passin per la llotja del Bernabéu. La temporada ha estat esplèndida. I atenció, l'himne del Barça al Bernabéu.